És moment d'anar a l'hort amb en Didac Valera, que avui ens acompanya. Però Didac, Halloween ja ha passat, eh? Bueno... Es portes la motosserra, no té res a veure... No és un, això no és Freddy Krueger, jo. Hi ha algú que s'ha espantat una mica quan has vingut amb la motosserra? Quan he arribat per la porta s'han espantat. Però és que clar, jo avui vinc de podar moreres, perquè ara és la tardor, sí, el Halloween ja ha passat, però la tardor està aquí. I fins ara feia molta calor i ens anava bé l'ombra de les moreres, però ara... Ha canviat el temps, eh? L'altre dia feia la broma de la geca, però ara, al dematí i al vespre, aquest temps ja es nota i és un aire fred. Sembla que ha vingut per quedar-se, això. Sí, i ara hem quedat de cara a l'hivern. Llavors, ara és el moment de treure l'ombra de l'estiu, que ens feien les moreres. Qui diu les moreres diu tot allò que tenim a l'espai i si tenim una zona de jardí, tot allò que ens anava bé per passar l'estiu, ara ens convé treure-ho per passar l'hivern. I és una feina que també... Ara que nosaltres som colla i tenim l'hort endreçat i ens dediquem a anar a les cases que ens demanen que anem a fer feines de manteniment, obres, però també podes. I jo vinc de just avui, ben fet, tres moreres. De fet, ara fora bromes, tot això són materials imprescindibles per poder apodar arbres que poden ser, com dius, moreres o d'altres plantes, arbres que necessitin, perquè ara és una bona època, és l'època perfecta justament per aquests arbres, per poder arribar a la primavera forts i amb energia. I exacte, i fer caure les fulles de cop, i així no hem d'estar escombrant cada dia, i poder rebre el sol i fer una mica la fotosíntesi. I sí, arnès, cascos, amb proteccions personals, com la visera, i les eines, que n'he portat unes quantes, però en tenim moltes per fer aquesta feina. És una de les coses que esteu fent aquests dies, però ara anirem directes a l'hort, perquè també l'hort és el calendari que ens permet saber quina època de l'any estem, i ens indica, mira, ja ho estem començant a veure, ens indica què tenim, i això són els calçots que cada cop fan més bona patxoca. N'hem parlat dies enrere quan els volíem sembrar, quan els vam començar a sembrar, quan ja... Bueno, etcètera, i com que per nosaltres s'està convertint en una gran festa, la de collir el calçot, en el moment en què ja estan fets, ens ve molt de gust també anar-vos explicant l'actualitat que està visquent el calçot. Llavors, la realitat del calçot és que, mira, ja porta una segona calçada, estan nets d'herba perquè anem passant-hi cada 8-10 dies i ja anem passant fent-li la calçada, acostant-te'ls-hi a la terra, i ensenyen el tronc que ja tenen, tota la fiolada que cada ceba, que al principi era una ceba, si us en recordeu, doncs tota la fiolada que ja ha fet, veus, aquestes motes que tenen 6, 8, 10 calçots, lossanes que estan, va haver-hi algun dia de molta calor, algun dia que vam passar una mica de xut, vam tenir problemes amb el pou, però bé, anem regant, ella va brotant, van creixent, van fent fulles, i és un camp que quan el mires és blavós, net i bonic, endreçat. Ara ho veiem aquí, que té perspectiva, que pots anar ben lluny. I aquests dies la calor, la veritat és que el calçot, si té aigua, no és un problema per ell, creix més ràpid. Per això també fa tanta patxoca aquest camp ja. L'herba no para de córrer, que això també ens fa anar-hi, o sigui, hem d'estar-hi a sobre, perquè si no se'ns desmadraria, però sí, sí, aquest camp cada dia fa més bona pinta i mira, ja hem començat el mes de novembre, que ja queda poc perquè els puguem posar a la graella. Veurem si aquest mes de novembre ens porta més aigua o no, perquè no està acabant d'anar bé la cosa. Sí, la veritat és que semblava que començava un canvi de temps i hi ha hagut pertorbacions, tant a la península per dalt com per baix, com per la punta, com pel dret, com pel revés, però noi, aquí... Ha vingut el vent, no l'aigua. Ha vingut el vent i no l'aigua. Portem 8 dies de vent punyetero, pesat, i mira, regant, això són raves, un camp que aquí estan els aspersors engegats. L'altre dia quan el vaig gravar per muntar aquest vídeo, just pensava, mira, aquí aquests són uns camps que hi ha a prop de mar, estan a Cabrera i a prop del Pla de la Vallà també, que són dos finques que tenim en aquella zona, que allà no hi ha problemes d'aigua, perquè el freàtic està tocant a mar, si tu vols és una mica més salada, però allà disponibilitat d'aigua n'hi ha, però a la finca on hi ha els calçots, la veritat és que estem esperant amb anhel que vingui la pluja, perquè sí, sí, no està plovent i això en aquest temps ens convé que plogui. I aquí aquest camp, doncs mira, primer raves, i ara us ensenyo una altra cosa, que això, qui té la vista entrenada o qui en sembra de vegades a casa seu, igual ja ho ha conegut, només per la fulla, però... A veure si algú sap què és això des de casa. Jo ja aquí us ensenyo l'arreleta d'aquesta planta, que en aquest cas és una arrel que ens l'acabem menjant, i és que és un color carbassa que igual ja hi ha gent que l'ha coneguda, això és la pastanaga. Aquesta pastanaga la vam sembrar tard també, perquè amb la calor de vegades no neix bé i teníem feina a sembrar la maduixa, i la veritat és que vam sembrar-la tard. Llavors ara deu fer un mes que està sembrada aquesta pastanaga i això vindrà al febrer, es collirà aquesta pastanaga. Triga uns quants mesos i vol uns quants cops d'aigua, eh? Vull dir que aquest aspersor
que en aquest cas és la manera en com donem l'aigua en aquests dos conreus, en el rave i en la pastanaga. Aquest és l'aspersor, que va regant, va donant voltes, va donant uns 180 litres hora, i això, un parell de cops a la setmana. Això, mira, és el senyor de Burriac. Allà dalt ens veu el senyor de Burriac, que es veia al castell. Sí, estem en aquella finca, hi ha molt de vent, i el vent a l'hivern també va molt bé, perquè eixuga la fulla i no hi ha rosada. Però bueno, tornem a Mataró, a la Sénia, on hi ha poca aigua, però que administrant-la bé, mira, mira què aconseguim fer. Aquí ja, aquests primers ciclàmens que es van sembrar per les Santes, ara ja pots veure clarament on comença i on acaba cadascuna de les partides de color, perquè ara ja quasi bé totes les plantes que es van fer això per les Santes, més o menys va ser, ja totes estan ensenyant quin color són. El vermell, el de dos colors, el flameta, el blanc, el xupa-xup i el rosa, i un fúcsia també hi ha, que ara no el veig des d'aquí, poder és per la llum, que ara no el sabem distingir, però aquí, mira, ja anem traient, perquè la gent ja és el moment que va vinguent a buscar ciclàmens, en plan, tu que en vull 20, tu que en vull 12, tu que en vull 6. De fet, nosaltres ahir explicàvem que amb l'arribada d'aquest fred o la baixada de temperatures, la gent anava a buscar abrics, també va buscar ciclàmens quan arriba el fred, això va molt lligat, fa fred, ostres, ciclàmens. Sí, perquè el ciclàmen, quan fa calor, qui sap de plantes, la veritat és que entenc que no és bon moment pel ciclàmen. No li agrada la calor ni la massa llum, però ara ja sí. I això que hi ha aquí, tan petit, que semblen, mirat de lluny, semblen pastanagues, aquestes. Però no ho són, aquestes. Aquestes és planta ornamental. Això és esqueix de margarita. Aquí hi ha 5 colors, em sembla, i aquesta setmana en farem 4 més. En total hi haurà 9 colors, potser hi ha algun de rep, però bé, hi ha una partideta de margarites que sembrant-les ara, a finals d'octubre, primers de novembre, venen a començar a fer poncella, depèn de com va la llum i com va el fred, perquè si fa fred triga una mica més a florir, però si fa calor floreix abans. I això, igual al gener ja hi ha margarites en flor. I això què és? Això és la part de magatzem on aquells raves, aquelles pastanagues que us he ensenyat abans, aquells calçots el dia que s'hagin de collir, o el dia que es collin, vaja, hi ha un moment en què fem la feina de muntar les comandes. A través de la nostra web, a través de la nostra app, a través del sistema de WhatsApp també, hi ha una colla de gent que cada setmana ens demana les cistelles. Les cistelles és una manera de resumir la idea de que nosaltres produïm un producte que al final és perquè la gent el tingui a casa i se'l faci servir per cuinar i se'l mengi, no? Llavors, tu quan necessites fer una amanida? Doncs un enciam i una ceba tendra i poder aquell rave que us he ensenyat abans. Quan has de fer una truita? Doncs mira, uns ous de la granja del Niu d'Ous, que també ens els porten per afegir les cistelles, i un moniato per fer una crema de moniato, un moniato al forn, o l'amanida, que li pots posar moniato ratllat amb l'enciam i el rave, i poder un cítric o un tall de pera. És que les amanides al final les pots fer molt gastronòmiques i molt clàssiques o molt variades i fins i tot amb fruita. I una mica aquesta cistella, l'estàndard, perquè al final tothom pot demanar el que vulgui, però nosaltres fem com un pack tancat de fruita i verdura de temporada. Ben equilibrat. Unes una mica més grans, unes altres una mica més petites, hi ha dues mides, però al final porta això, una mica d'amanida, una mica de crema, una mica de verdura i una mica de fruita, un bàsic de plàtans i ous, que això és com el bàsic que quasi totes les cistelles, el 80% de les comandes demanen, per tant, també l'hem inclòs en la cistella de temporada, i és un pack que per això, per menys de 20 euros, la petita, si sou dos, tres a casa, quasi ja teniu la part vegetal coberta amb aquesta cistella. Una cistella equilibrada que arriba per dues persones tota una setmana, ja ho tens tot pensat i decidit. De fet, no cal que facis res més que menjar tu. Menjar i disfrutar. Ens queda una cosa. Què? I és que, clar, deixàvem enrere... Vosaltres ho feu bé quan toca pel calendari. Primer passem castanyada, Halloween, i ara ja anem al que anem. Ara ja anem de cara a Nadal, perquè, a veure, jo el Nadal poder queda molt, i els torrons tampoc no en podem menjar gaires i no podem començar tant d'hora a pensar en ells. És una gran pregunta aquesta, hem de començar tant d'hora? No hem de començar tant d'hora, tot i que et temptin. Jo ja n'he vist el súper, l'altre dia vaig passar per allà i vaig dir, ai, mare de Déu, soc una mica llaminer jo. Però tu, el tió. El tió, el dia que l'has de cagar, si el tens, pots cagar-lo, si no, no. No. Llavors, se'ns ha acabat... I ara venen molts a l'hort. Podem agafar a l'hort, que tenim allà una colla de troncs de càssia ben bonics i ben valents, que serveixen per fer un tió com Déu mana. I allà una estona, d'aquí, em sembla que aquí surt publicat,
però i mira, 18 i 19. 18 i 19 de novembre i 25 i 26. Dissabte, diumenge, dissabte, diumenge. Que això sembla que falti molt. Sembla que falti molt. Aquest cap de setmana, no el següent. És el següent. Això sí, no queda tant. Sí, que jo crec que encara poder farem un altre programa, tu i jo, abans d'aquest taller, abans i tornarem a parlar. Abans del 25-26. Però el 18-19 sí que ens veurem, ja l'haurem fet, que ens veurem després, no? Poder? Ens veurem després, ens podràs explicar com ha anat el primer. Exacte, us ho tornarem a recordar, però en qualsevol cas podeu venir a fer el taller i si voleu podeu venir a fer el taller i quedar-vos a dinar i així menjarem un producte de temporada cuinat allà, posat al plat i passareu el dia a l'hort. No ens menjarem el tió. El tió jo ho veig difícil. Pobret, que no li passi res. El volem per una altra cosa. Didac, doncs escolta, el proper cop parlem d'aquest primer taller de tions i que així també podrem explicar doncs, que la gent vingui pel segon. Vinga. Fins la propera. Fins aviat.